Xics, prepareu-vos per entrar en la piràmide perduda. El món desconeix de la seva existència, però així estem nosaltres. Ara només necessitem un poc de valor. Ja sabeu el que conta la llegenda de la piràmide perduda. No vos preocupeu, jo tinc la pedra màgica, que es protegirà a tots amb el seu escut protector. No esperem més i acabem amb este misteri. Mireu, xics, això són mòmies. Uau! Mòmies de veritat! Cal tindre valor, exploradors. Cal tindre valor. Curiós, no apareixen envellides. És veritat. Xics, mireu aquesta inscripció. No romangueu a l'interior, perquè si no vos quedareu fins a finals dels temps. Però jo tinc la pedra màgica, no tinc por! Però que he vingut temeraris, no coneixo la por. Sí, però no es creiem que vos mengeu a ningú i tenim el nostre escut protector. Jo crec que no som mòmies, sou humans que voleu quedar-vos amb els tresors dels faraons. Ja veurem, ja. No podem quedar-nos així per sempre. I si li correguem per davant d'ells, serem més ràpid. Ara vaig jo! Ara ens toca a nosaltres, però si s'anem no sabrem la veritat. Què preferixes, el tresor, la veritat o la vida? La vida! Copeta, era examen de matemàtiques.